millorar la qualitat de vida dels infants amb càncer de les Balears. Aquest és l'objectiu principal d'Aspanop i aquest que vos contam és el projecte d'atenció integral pels nins i nines amb càncer i les seves famílies. Aspanop, l'Associació de Pares de Nins amb Càncer de les Balears, va ser creada l'any 1987 per un grup de pares i mares. Ells crearen un programa d'atenció integral format per tot un seguit d'accions, serveis i activitats. Ofereixen pisos d'acolliment a Palma i a Barcelona per a les famílies desplaçades. Disposen d'un servei psicosocial, gestionen ajudes econòmiques a les famílies que ho necessiten i ofereixen un servei de musicoteràpia. Han posat en marxa un programa de suport escolar per als infants malalts i els seus germans, activitats d'oci, temps lliure i respir familiar. I també compten amb un important pla de voluntariat. La finalitat del projecte integral d'Aspanop és proporcionar una sèrie de recursos de suport a les famílies per a afrontar el diagnòstic i el tractament de la malaltia, donant cobertura a tota la comunitat balear.